Bona vesprada. Ahir, Marià va trobar els nous companys i, sobretot, es va trobar molt a gust en Citala. Anem a veure avui quines aventures es depara. Llegida la relació, va fer ús de la paraula don Francisco Brotons, advocat de Seguí, i discorregué llargament i conscienciosa, rebatent en el càrrec que s'imputava a Reus d'haver comès el robatori en quadrilla, i no els dos sols, com ells havien declarat. A continuació, prengué la paraula el llicenciat don Antonio Aparici i Guijarro, en defensa del mateix reu. Només direm del discurs d'aquest distingit orador que mai ha manifestat tant d'interès en la defensa d'un patrocinat i que mai ha estat més feliç una intervenció seua. Prenent ara el to terrible, adés el satíric, queia sobre els càrrecs que s'imputaven al reu amb aquesta impetuositat d'estil i acció que el distingeixen. Va elevar-se extraordinàriament en tractar sobre la circumstància de considerar Seguí com el cap de la quadrilla i apel·lar a la mateixa consciència de Citala, el qual, com direm més avant, va respondre generosament les paraules de l'orador. València, 10 d'abril de 1850. He deixat a Marieta la pataca 2 barcelles de dacsa, que em tornarà quan el seu marit Jaume Ramon torne del Moro. He fet una obligació per valor de 2.400 quinzets a Rafael Rois, veí de la Font d'en Carròs, amb hipoteca de la finca de 7 fanecades i 2 quartons, situada en la partida del Molí Nou del terme municipal de Beniatjar, que fita per ponent amb el riu de Micena, per tramuntana amb finca de Miguel Constant i per llevant i migdia amb Adelina Fallos. Dietari de Felip Alfonso, Otos, 11 de febrer de 1850. Una nit s'hi va presentar d'improvís una patrulla de la Guàrdia Civil. Per sort, Citala i Marià dormien als estables, situats en una dependència annexa a l'edifici principal, i el masover va tindre temps d'avisar-los abans no foren agafats de sorpresa. L'endemà, quan tornaren al mas després d'haver passat la nit ocults en una cova pròxima, el mitger els va pregar que es buscaren un altre lloc on amagar-se. Era massa perillós per a ell i la seva família acollir-los tant de temps. Llavors, Marià es va preguntar per primera vegada què se'n faria de la seva vida a partir d'aquell moment. Quasi sense proposar-s'ho, li ho va aclarir Citala quan, tot excusant el requeriment del mitger, va sentenciar que així era la vida dels roders. Ara estic ací, demà qui sap on pararé. Roder, aquesta era la vida que l'esperava, la d'un proscrit que s'ha d'anar amagant dels seus congèneres, acuitat per la justícia, rondant els camins i les muntanyes en l'espera d'una víctima propícia sobre la qual descarregar el pes de la seva dissort. Però què passava amb Sabela i el seu fill? La resposta li arribà amb una nova màxima de Citala. Els roders no tenim més família que les ombres de la nit. Marià s'agafà a la nova existència amb resignació i amb una mica de temor, si més no al principi. Ben prompte, però, s'adonà que en aquell país tan muntanyós no els resultava gens difícil fugir de la persecució dels civils i que aquella vida de roder també tenia les seues compensacions. Si més no, no havien d'aguantar els abusos de cap amo. A més, tenien al seu favor la complicitat de la gent dels pobles i de molts masovers. Alguns, per una solidaritat atàvica amb la rebel·lia, d'altres a canvi de mòdiques propines, i tots plegats pel pur temor de les represàlies. Citala li va proporcionar un fusell retallat i una navalla d'un pam de ferro,
que, segons ell, havia pertangut a un antic company seu que en la joventut formava part de les partides de Jaume Alfonso, el barbut de Crevillent. Amb aquest senzill armament protagonitzaren un grapat de robaments de poca importància i uns quants una mica més lluïts. Algunes cases de gent mig acomodada, uns quants viatjants de gèneres textils que feien la ruta d'Alcoi a València o viceversa, i també uns estudiants que viatjaven d'Oriol a Barcelona a completar els seus estudis de teologia, segons que els havien fet saber ells mateixos, després que Marià i Citala s'avingueren a rescabalar-los una part dels diners que els havien robat, perquè pogueren continuar el seu camí. Per assaltar els traginers empraven una tàctica molt simple. S'apostaven en un bon punt de guaita, sempre en llocs allunyats dels pobles, i quan veien acostar-se una víctima, un d'ells s'avançava unes quantes passes i prenia la direcció contrària, mentre l'altre s'amagava en un lloc convingut. Quan es produïa l'encontre, el que s'havia fet el trobadís saludava amablement a la manera del país i procurava fer-se càrrec de la importància de la persona i del valor de la mercaderia. Si s'ho valia, feia un senyal, i l'altre apareixia d'improvís tot apuntant-los amb l'escopeta. Si els assaltants provaven de reaccionar, llavors el que feia d'esquer treia el fusell retallat de davall de la manta i els sorprenia per darrere. Semblava simple, però si ho sabies fer, resultava molt efectiu. En una d'aquelles ocasions, un jove que conduïa una rècula de rucs carregada amb mantes els va plantar cara. No els pensava donar un quinzet, els havia dit, i ja el podien matar allí mateix. L'un que no, i els altres que sí, si estigueren una estona discutint, això sí, sense que cap de les parts manifestara la més mínima mostra de violència. El jove traginer els explicà que era el seu primer viatge sol i que si es quedava sense carregament, l'acomiadaven de la faena. I s'acabava de casar, i arribat en aquest punt, esclatava el plor. Marià el consolà de seguida, tragué la bota de vi i li convidà alhora que li explicava que ells no pretenien fer-li mal, només robar-li el just per poder menjar aquella nit. El jove, agraït, compartí la berena amb ells i abans d'acomiadar-se encara els regalà unes mantes, que les que duien es veien molt ratades de l'ús. Des de la distància, el jove traginer el saludà, tot alçant el braç, i el gatet li va respondre amb un miol que va ressonar repetidament en les dues valls dels seus dominis. Una vegada que s'havien apostat en un alt, des d'on es dominava bona part del camí del port d'Albaida, veieren acostar-se dos viatgers muntant segles rucs. Citala s'amagà a la vora del camí i Marià començà a caminar a l'encontre de les possibles víctimes. Quan les tenia a 15 o 20 passes, es va reconèixer. Eren els dos excompanys del seu amic, aquells que li havien volgut raure l'orella. Per un moment va pensar de fer mitja volta i escapar a córrer, però coneixent-los sabia que s'exposava que li dispararen per darrere. Doncs donaria la cara a veure què passava. De seguida s'adonà que no el reconeixien. Seguint la seva tàctica, feu el senyal convingut i Citala aparegué de sobte, tot encarant-los amb el seu fusell. Però en compte d'espantar-se, els saludaren com si fora la més grata sorpresa que haurien pogut esperar. Asseguraven que s'havien alegrat molt de tornar-lo a veure, i quan Citala es recordà la manera tan poc amistosa com s'havien separat, es mostraren ben compungit per aquell malentès, fruit, sens dubte, d'una borratxera malpaïda. Finalment, es proposaren compartir un exquisit sopar que havien robat apenes feia unes hores a uns frares que es dirigien a Agres a cavall d'aquells ruquets
tan ben plantats que veien. Marià interroga Citala amb la mirada, i aquell assentí sense gaire convicció. Aquell parell d'espavilats, de noms Gil i Roc, segons que recordaren a Marià durant el sucós àpet de Canonge, resultaren ser veïns de la vall de Gallinera i s'havien dedicat a l'ofici de la rampinya perquè en aquelles terres escassejava moltíssim la faena i perquè les persones han de menjar. Quant a les seues famílies, a instàncies d'una pregunta de Marià, l'un explicava que era fadrí i l'altre que feia anys que l'havia abandonat la dona per un firaire portuguès que havien conegut a Pego en una visita que hi feren per les festes d'aquell poble. No es queixaven, però. Si tenien en compte la quantitat de gent que emmalaltia per la mala alimentació o els que s'espremien el cos i l'ànima per engreixar la família de l'amo, mentre la seva pròpia es corcava de fam, es donaven per satisfets amb aquell ofici de la lladreria, que, si més no, es permetia omplir-se el pap de tant en tant, amb menges com aquelles que ara gaudien, i sense ferir-se les mans amb l'aixada, ni deslllomar-se rere un forcat. Aquella nit decidiren fer guàrdia per torns. Encara que havien acampat en un lloc segur, un ixen de roca quasi inaccessible, camuflat entre els pins, qualsevol precaució era poca. Els camins de muntanya estaven infestats de tota mena de bandolers, disposats, si convenia, a atracar els del seu propi gremi. I les tropes de la Guàrdia Civil hi patrullaven amunt i avall sense descans. Quan el quart minvant va mostrar les banyes sobre el cim de la serrella, Marià va saber que era la mitjanit. Va despertar Roc, li deixà el seu fusell i va anar a estirar-se sota la seva manta. Però a pesar de les precaucions, no acabava d'estar tranquil. Devia fer mitja hora que havien passat el relleu i no s'acabava d'adormir. En la nit, els sentits s'aguditzen de tal manera que són capaços de captar matisos que durant el dia no es podrien percebre. Marià distingia el cant de les cornetes dels desmussols i entre aquest el corrent del marí. Un soroll sec i llunyà devia correspondre al batar d'un molí i aquell altre tan agut d'un pobre ratolí atrapat per una mostela o una fagina. I en aquest xiu-xiueig gairebé imperceptible va reconèixer les veus d'aquells dos nous companys que no li acabaven de parèixer de bon fiar. Però de tan baix com parlaven, no encertava a discernir-ne el significat. S'incorporà una mica sobre el seu jaç i orientà l'orella en la direcció d'on provenia el mormol. I d'aquesta manera ja es va poder escatir el sentit de les seues paraules. Planejaven atacar-los a traïció i robar-los les armes i els diners. Els havien arribat a l'orella les darreres fetes del Gatet i de Citala i l'interès de la Guàrdia Civil i de l'alcalde de Cocentaina a atrapar-los, i sospitaven que devien guardar bons canuts de quinzeig en aquells sarrons que sempre duien penjats al coll. La primera idea va ser despertar Citala i informar-lo del propòsit d'aquells dos desaprensius. Massa perillós, però podien descobrir-lo, i partien amb l'avantatge d'estar els dos desperts i de segurament tindre les escopetes carregades. Finalment, decidí eixir silenciosament del seu jaç i doblegar la manta de tal manera que semblava que encara dormia. I amb la seva agilitat i sigil escalà la soca del pi sota la qual dormia Citala. Amb aquell tall de lluna que ja s'havia enfilat un bon pam sobre l'horitzó, el Gatet podia seguir perfectament els moviments d'aquells dos traïdors. Tragueren les faques de la faixa
i les obriren, tot sostenint la palanca del moll perquè no hi sonara la carraca. Es dirigiren una darrera mirada, com si cadascú esperara un senyal de l'altre per tal de procedir simultàniament a la truculenta operació. En l'instant en què un d'ells donava l'ordre, el gatet saltava sobre l'altre, al mateix temps que proferia un miol terrorífic que es degué sentir a 2 llengües de distància i que es deixava sense reacció. Marià i Roc rodaren per terra, però el de la gallinera es trobava tan aterrit que no va saber reaccionar. El gatet tragué ràpidament la seva navalla i l'obrí amb un colp de canell i em va fer lliscar la fulla esmolada per la gargamella d'aquell traïdor. Mentrestant, Citala, avisat pel miol, havia saltat del seu jaç i amb una prestesa extraordinària es tragué la pistola de la faixa i disparà a boca de canó sobre el pit de Gil. El seu cos es desplomà com un sac de pallocs, amb aquell so inconsistent de la matèria fofa. I fins ací el capítol 15. Es tornem a veure demà.